Doncs mira, el que hem vist avui així este matí ha sigut el ball de la Jàquera i les danses de València. Realment se feu una investigació per a veure quines eren les danses tradicionals en València, juntament amb Carles Pitarch Alfonso, María José Ruiz Mayordomo, jo mateix, i el que vam fer va ser la constatació de que hi havia unes danses en València, que l'última vegada que se van ballar va ser en 1802, i que ballaren 202 parelles. Va ser en el Pla del Remei i actualment les hem traslladat així al centre de la ciutat el diumenge posterior a la Festa de la Mare de Déu. En ella se balla primer la jàquera vella, però a la manera popular, i després es balla el que són les danses, quan balla la gent jove. Els caus de dansa d'enguany han sigut Raquel Marco i Boro Ferrís. Ells són de les Folies i han ballat en cada rogle dos rogles que tenen per a majoral Edu Cervera i Maria Estela Arlandís. Ells han sigut els majorals de cada rogle, els que manaven de cada rogle, de 28 parelles. El màxim de cada rogle són com a màxim sempre 15 i poden ser múltipls de 15. Vull dir que podem ballar moltíssima gent, però només volem ballar 2 o 3 rogles per a poder-ho controlar, perquè si no és molta gent.